Hola, sóc Billy Bayo i avui vull recordar, més que presentar, perquè ja és un llibre que té uns quants anys, el meu Legat de les paraules, un llibre que m'ha donat moltes alegries i al qual tinc una especial afecció pel fet que, no només perquè va guanyar el Premi Llorenç Villalonga dins del marc dels Premis Ciutat de Palma, sinó també perquè és un llibre dedicat al meu fill, al meu únic fill, i en part per això li tinc una especial afecció. El llibre té una peculiaritat tècnica i és que té un correlat al text principal, d'un correlat a través d'unes notes a peu de pàgina, que són alhora una reivindicació dels llibres que van marcar la meva adolescència i joventut lectora, i d'una altra banda doncs expliquen això, una segona història dins del marc d'aquesta novel·la. És una història divertida que parla sobretot de dues maneres d'entendre el món a partir dels components d'una parella i espero que algú s'animi a recuperar-lo i a llegir-lo.